Benvinguts a la sessió de matemàtiques. Després d'haver entès la representació en blocs de base 10 a l'hora de treballar la suma, avui treballarem l'algoritme estàndard. Llavors, farem dues activitats. La primera activitat serà una automatització de sumes i la següent activitat consistirà en enregistrar una suma. Doncs anem a començar amb la primera activitat en la qual us presento una suma. 3.000 més 230 més 29. Una vegada tenim aquesta suma davant, el que hem de fer primer és posicionar cada nombre. Sabem que el 3 ocupa les unitats de miler, aquests zeros les centenes, desenes i unitats, el 230 ocupa el 2 les centenes, les desenes, les unitats, i el número 2 desenes i unitats. Una vegada tenim posicionats els nombres, el que hem de fer és començar a sumar per les unitats. Comencem. 9 més 0 més 0, 9. Com que 3 més 2 amb les desenes sabem que és 5, perquè ho hem treballat moltes vegades, doncs ja tenim la suma aquesta automatitzada. 3 més 2 més 0 és 5. I per últim, les centenes, 2 més 0 és 2, i em deixava les unitats de miler, i les unitats de miler, 3 més 0 és 3. Aprofitant la mateixa activitat, afegim un altre nombre, el 2.421 més 243 més 22. Seguiu els passos que us he dit i mirem de resoldre aquesta suma. 2 més 3, 5, més 1, 6. Anem a les desenes ara. 2 més 4, 6, més 2, 8. Ara les centenes, aquest nombre no té centenes, passem a aquest. 2 més 4, 6. I per últim, les unitats de miler. 2 unitats de miler, les col·loquem aquí, i el nombre és 2.686. Per tant, a l'hora d'automatitzar sumes, és important que coneguem bé i les practiquem sumes que vagin dels del 0 fins al 10, i anar practicant aquest tipus de sumes, 4 més 3, 3 més 5, 6 més 1, per tal d'automatitzar-les i ja fer-les nostres, de forma que quan les representem en el full de treball o a la pissarra, sapiguem agilitzar aquest procés.